Acabem de gaudir del cant de les completes, festa d'interès nacional. Anem a descobrir algun dels seus secrets. Ens acompanyen? L'any 1540, un soldat que venia de les guerres des d'Itàlia portava sobre seu un tros de la Vera Creu. Aquest seria l'origen de la història del Santíssim Misteri, un Santíssim Misteri que ens ha portat fins a les completes, que és el que avui definim com a festa d'interès nacional. Parlem amb un membre de la Junta del Santíssim Misteri, el Joan Riu, que ens explica quin és l'origen d'aquesta festa de les completes. Les completes van néixer del fet aquest històric religiós del 1540, o sigui, del 6 de febrer del 1540. Què va passar? Un soldat del Tarròs havia anat i havia participat en una de les guerres d'Itàlia. I allà va tindre l'ocasió d'agafar un tros de fusta, una estella de fusta de la creu de Nostre Senyor, i se la va emportar a la butxaca. Però aquest soldat va quedar ferit allà a Itàlia, i llavors va tornar cap aquí, i quan era a l'altura de Martorell, resulta que estava ferit, les ferides que portava van ser molt greus, i va haver de ser hospitalitzat a Martorell. Llavors, a Martorell, l'Hospital de Martorell el regentava un capellà que era de Cervera, que es deia Jaume Albesa, i feia els serveis espirituals allà. Amb tanta mala sort que el soldat aquest del Tarròs va morir allà. I a poc abans de morir, amb el capellà que era de Cervera, li va donar el tros de fusta aquesta de la creu de Nostre Senyor. Llavors, el capellà aquest, més endavant, al cap d'uns anys, va tornar cap a Cervera, i ell no les tenia totes, perquè deia, coi, aquest tros de fusta, si la va portar un soldat del Tarròs, lo normal seria que en trenquéssim, la partíssim per la meitat i en donéssim un tros al Tarròs i un altre tros que es quedaria aquí a Cervera. I així ho van preparar els ajuntaments, en aquells moments, la Corporació Municipal de Cervera i la Corporació Municipal del Tarròs. El dia 6 de febrer del 1540, en el tàquet d'aquí del costat de Sant Nicolau, junt amb una sèrie de doctors i personatges i els batlles d'aquell moment, llavors van decidir trencar. No van poder trencar-la, i resulta que al mateix moment que forcejaven per trencar-la, resulta que va destil·lar una gota de sang que es va dividir en tres, i que volia representar, segons els estudis fets posteriors, la Santíssima Trinitat. I aquest va ser el gran original. O sigui, llavors, en aquest moment, una tarda clara a Cervera, a les 3 de la tarda, amb un sol esplèndid, doncs es va sentir un gran tro que la gent no van saber què havia passat, es va enfosquir com si hi hagués hagut la boira, i la gent van començar a cridar misteri, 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 i d'això ve la festa del Santíssim Misteri. I des de llavors, el 5 de febrer, a les 6. 8 de la tarda, però celebració amb les completes, sí, se trasllada al 5 de febrer, sí, que s'interpreten a les 8 de la tarda a l'Església de Santa Maria. Per què aquesta data i per què aquesta hora? Bueno, això és molt més cap aquí. Representa que hem passat diversos anys, inclús segles, o sigui que aquest fet es va mantenir sempre, però les completes van néixer molt posteriors. O sigui, les completes van néixer en el 1845, o sigui, van néixer. O sigui, aquest any serà la 175a edició, eh? 175a edició. Com van néixer? Doncs mira, hi havia els mestres de capella, que era el Joan Pont i mossèn Salvador Vidal, que resulta que van escriure aquestes completes
per donar-hi una rellevància, perquè es veu que la comunitat cristiana de Cervera estava una mica ensopida i necessitaven a veure si revifava una mica. I bueno, per fer-la revifar, doncs, què van fer? Van fer una composició d'aquests fragments, però hi van incorporar músiques populars i ballables. I aquí hi va haver un daltabaix. O sigui, van dir que aquest parell s'han tornat locos o s'han tornat ximples i dius, bueno, això no pot ser, o sigui, i van ser després de diversos exàmens per part del bisbat i tot això, i els doctors d'aquell moment, i llavors van dir que aquest parell no poden continuar aquí, perquè dic, no el van penjar a la plaça, no els van penjar a la plaça, amb un dit popular, perquè no hi havia ni arbres ni faroles, però els haurien penjat a la plaça. Clar, perquè si és una mica de no, fer clar, una cosa pagana aquí, gairebé d'un fet religiós. D'un fet religiós, però vull dir, ells van incorporar trossos de valsos i trossos de pasdobles, però ells la seva idea de dir, a veure si la comunitat cristiana de Cervera revifa una mica. I bueno, aquest és el fet originari. Llavors, resulta que aquests els van desterrar, el Joan Pont el van destinar a Igualada i el Salvador Vidal a Barcelona. I resulta que allà, doncs aquí, llavors va seguir tot això. Va passar uns anys també, o sigui que diguéssim, que la cosa no acabava de brillar, perquè si des de l'alta esfera de l'església veien, no ho veien bé, que en vez de posar música sacra aquí i posaven música ballable, música popular, és que van dir això no hi encaixa, això així. I llavors què va passar? Pues, però a mesura que va anar passant el temps, això va anar prosperant, va anar prosperant, i fins que vam arribar, o sigui, a l'època que se li va donar el real valor que tenien com a obra, tot plegat fa 50 anys, o sigui, es cantaven des del 1845, però vull dir, es cantaven a dalt el cor, on heu vist vosaltres, i els cantaven tot gent aficionats, vull dir, amb algun mestre de capella d'aquestos, o algun organista, vull dir, que els acompanyava, i un director. Però això va anar prosperant, però quan de veritat ha agafat el relleu fort, o sigui, ha sigut fa 50 anys, això. Que llavors aquí representa que aquí aquesta capella es va aixecar en el 1789, degut als fets aquests històrics, que és de l'escultor Jaume Padró, que és un escultor manresà, que és el mateix que va fer l'altar del Paranif de la Universitat, o sigui, era la mateixa època, una mica més posterior, i es va fer en memòria, diguéssim, de la festa del Santíssim Misteri. En memòria d'aquesta festa, i des de llavors 175 vegades, i cap vegada com aquesta sense públic. Bueno, aquí, bueno, hi va haver els 3 anys de la Guerra Civil, que no es van poder tot cantar, pels efectes represàlis que hi podia haver en aquell moment, vull dir, o, en fi, no, friccions que hi podien haver, i llavors va ser els 3 anys que no s'ha fet. Els altres, doncs, s'ha fet contínuament, o sigui, de manera continuada, fins avui. Una trentena de cantaires i una quarantena de músics són els que han interpretat les completes d'enguany. I ho han fet sota la batuta del mestre Xavier Puig, que ja porta més de 20 anys al capdavant. De fet, ell se'n va encarregar de fer l'arranjament, que avui hem pogut escoltar, seguit del que va fer en el seu origen el Manel Valdivieso. Xavier Puig, com hem viscut les completes d'enguany? Doncs com tot durant aquest any, absolutament diferents, excepcionals. De fet, hi va haver el debat de si realment s'havien de fer, si les podíem fer. Finalment vam trobar, doncs, aquest format televisiu, aquest format en streaming, que ens permet, doncs, que la gent des de casa seva, i gràcies a Lleida Televisió, doncs, pugui sentir les completes com cada any, perquè si no hi ha molta gent a Cervera que realment ho trobaria a faltar i trobaria a faltar alguna cosa en aquesta festa major d'hivern. Un cor d'una tercera part del que és habitual el fa diferent. Sí, naturalment, sens dubte serà diferent. Aquest any no podem comptar amb aquell esperit popular que té el cor de les completes, en el qual, doncs, tothom hi és acollit, en el qual hi canta gent que potser no cantarà durant tot l'any, però en canvi el dia de les completes, doncs, sempre són a cantar a les completes. Aquest any aquesta participació popular no pot ser-hi, i per això comptem amb la Coral Ginesta de Cervera, que és, doncs, qui assumeix aquesta part coral, naturalment, doncs, molt més reduïda, però és l'única manera de fer-ho viable amb les distàncies reglamentàries i amb la mascareta. Abans parlàvem que
estem parlant de les completes, en el seu origen és una barreja d'una obra litúrgica, però també amb festiva, no? Que sigui un tros de valsos, que sigui temes populars, que va crear els seus problemes a l'època, no? Sí, sí. Però es manté viva a dia d'avui. Hi va haver una polèmica, fins i tot pública, entre dos vessants estètiques en el segle XIX, aquells doncs, que preconitzaven que per portar fidels a l'Església calia fer música operística, música divertida, música de ball, que la gent s'hi sentís atret, i en canvi els que eren doncs, més partidaris de fer una música més austera per l'Església. Hi va haver un bon debat i finalment podem dir que qui va triomfar doncs, va ser aquesta aposta popular, perquè des de llavors doncs, que s'interpreten i s'han convertit en una de les poques tradicions de música litúrgica que ens queden a Catalunya. Com definiria aquest oratori, aquesta barreja d'estils i de formes? Sí, és una barreja ben peculiar perquè és música sacra, és música molt sentida en el text, és el text de les matines del dia de la Santa Creu, però per una altra banda doncs, hi ha música molt influenciada per Rossini, per l'òpera italiana. Hi ha molta introducció de la música de ball, dels valsets, dels passodobles, i sentirem músiques d'aquest tipus. I també hi ha alguns moments, diguem-ne, de música, podríem dir-ne, més brugneriana, de música més romàntica. Per tant, és una combinació bastant peculiar que fa que tothom hi trobi alguna cosa en la qual s'hi senti identificat. Com a director ho viu d'una manera, però a més ha estat l'encarregat de fer l'arranjament que escoltem. Quan es va posar a donar-li forma, a actualitzar-la, com ho vivia? Bé, jo... Però no ho agafe. Sí, jo l'havia tocat en la versió antiga com a violinista, l'havia cantat també en el cor, i realment el fet de poder acollir, era una orquestra que no tenia, per exemple, ni violes ni violoncels, una orquestra molt més reduïda, i el fet de poder acollir tots els instruments de l'orquestra li donava, sens dubte, un color simfònic que abans no tenia. Algun cop ens agradaria fer l'experiment de tornar a la versió tradicional, la versió antiga, que també hem de dir que no era la versió original, perquè les partitures es van cremar durant la guerra i l'obra es va reconstruir gràcies al mestre de capella de la Catedral de Barcelona, en Sancho Marraco, va ser qui, gràcies a la memòria de la gent, que cadascú li anava cantant el que tocava, perquè se la sabien de memòria, gràcies a això es va reconstruir la partitura. Però tampoc podem dir que fos original, i per tant l'arranjament en aquest cas també era justificat i realment li dona doncs, l'embolica d'una forma més simfònica i més actual. Les completes comparteixen protagonisme coral, amb orquestra i també amb les veus de soprano, tenor, de l'equip de veus solistes en aquest cas, no? Està completament compensat o una cosa sense l'altra no funcionaria? Jo diria que és bastant equilibrat. La part orquestral té moments de protagonisme també, no és simplement un pur acompanyament, sinó que hi ha moments de protagonisme instrumental també. La part coral és indispensable perquè és la part doncs, més majestuosa, la part més animada, i la part solística doncs, és ben bé aquests moments d'àries. Cadascun dels tres nocturns té la seva ària en el mig, en un cas és una ària per una soprano, en el segon cas és un trio i en el tercer cas és un duo. Doncs aquest és el moment, diguem-ne, més líric, el moment més operístic de les completes, que és a càrrec dels solistes. Com a director, què representa dirigir per vostè les completes? Per mi, i a més com a cerverí, la veritat és que és un sentiment de pertinença a un col·lectiu, a una comunitat. Cada any, quan venim a les completes, doncs, ens hi retrobem molts cerverins músics que estan doncs, per tot el món tocant. És un lloc de trobada per als músics, és un lloc de trobada amb la comunitat, i per tant aquest sentiment de cerverins és molt important en aquest moment. Com a músic, doncs, ja veieu, és una peça que jo des de molt petit l'he viscut a casa i per tant és una gran emoció cada any poder dirigir les completes i fer-ho cada any com si fos una peça nova i emocionant. I pel qui ho viu des de l'altre costat de la pantalla, què espera que hagi rebut, que hagi viscut, com ho hagi viscut? Doncs jo espero que viurà aquesta barreja de les completes, que és una barreja de música, perquè efectivament la part principal és una obra musical, però és també, la gent veurà aquesta part de tradició, és una obra en la qual venen a la parròquia doncs, gent que potser no hi vindran durant tot l'any, però la gent s'ho sent molt seu, i per una altra part veuran la part religiosa, que és doncs, aquesta devoció al Santíssim Misteri de Cervera. Oh,
Aquesta és la capella on van tenir l'origen dels fets que ens ha portat fins a les completes que n'hem pogut gaudir avui. Un origen que porta més de 175 anys interpretant-les i entre els protagonistes estan els solistes. Parlem de la veu del baríton de Cervera i que ja porta més de 20 anys cantant-les. Toni Marsol, què representa per un baríton com vostè interpretant-les completes a Cervera? Doncs imagina't, com tu has dit, porto més de 20 anys cantant-les. De fet, ja les vaig cantar de nen petit al cor, fent de mezzo-soprano. O sigui que a casa meva les ha cantat la meva mare molts anys, el meu oncle, vull dir, tinc una tradició, el meu avi havia sigut solista, i és un immens orgull poder ser cerverí i poder estar en una festa tan important per Cervera cada any, tant cantant davant del poble les completes de Cervera. A nivell de baríton, a nivell tècnic, a nivell musical, com valora, com definiria les completes? Bé, és una obra que té moments de tot, segurament amb el director n'heu parlat, és una obra que té moments molt operístics i tècnicament no són gens fàcils de cantar. I es necessita una tècnica de cant com qualsevol obra simfònica que poguéssim imaginar-nos, per important que fos. Té moments molt reeixits i té moments molt brillants, que fan que sigui difícil d'abordar. Comparable amb alguna altra peça o algun altre oratori conegut, perquè vostè com a intèrpret pugui referenciar, que digui, això perquè la gent ens faci, allò, ens fem una miqueta un dibuix del que suposen les completes, en què les podríem comparar o emmirallar? Com que és una obra una mica eclèctica, perquè hi ha moments de tot, hi ha moments de classicisme, moments de romanticisme, però hi ha moments molt belcantístics, rossinians, de Donizetti, d'òpera italiana, jo ho compararia una mica potser a alguna missa de Rossini, alguna obra així, fins i tot en algun moment mozartià, també, però de bel canto italià, d'obra de Donizetti, d'obra de Messa Solennelle de Rossini, d'una cosa amb línia, amb cant elegant. Les completes són molt d'aquí, de Cervera, de la Segarra. Sí. Quan vostè roda pel món i explica, vaig a cantar les completes i en la seva agenda ja ho té reservat, que ha de vindre cap a Cervera, com ho explica la resta de cantants que són les completes? Doncs els explico amb molt d'orgull que és una partitura que té molts anys d'història, que es va refer després de la Guerra Civil, que és de tradició popular i es canta des de fa molts i molts anys, i la gent del món de la música obre els ulls i para molta atenció, perquè no és tan fàcil ni és tan sovint que passa això en els pobles o les ciutats grans, que tinguin una obra tan treballada o tan que formi part amb tanta entitat del poble, no? I realment ho escolten amb molt d'interès i quan els hi faig referència a segons quins autors es pot semblar les completes, se la miren amb molta atenció. Quin és el seu moment? N'hi ha diversos, hi ha un parell de moments importants o tres, però potser un dels moments més esperats, no tan sols per mi, sinó fins i tot jo penso que per la gent que l'ha escoltat, perquè la gent la podria cantar de memòria, la gent que ve a escoltar-la te les podria cantar. Doncs jo penso que és el Sic ut Moises del tercer nocturn. Habitualment són un centenar de cantaires els que omplen el presbiteri de l'Església de Santa Maria. Enguany, poc més de 30. Els més veterans, per protecció, s'han tingut de quedar fora. Una d'elles, l'Anna Vidal, molt bones. Com ho ha viscut enguany les completes? Mira, dintre de tot, degut a les circumstàncies que s'estan vivint, doncs estic contenta de que aquí, a la parròquia, es canti d'una manera o altra les completes del Santíssim Misteri. Així estic contenta. Però, està clar, el no poder estar nosaltres cantant-les és una tristesa, està clar. I ho sentim amb l'ànima, però la realitat s'imposa. L'any 73, el que era director llavors, el Bernaus, els hi va proposar que s'incorporessin a les completes les veus blanques, perquè fins llavors no hi cantaven, només eren homes, i de fet les feien des de a dalt del cor, no aquí al presbiteri. Com ho van viure, aquell moment en què diuen anem a incorporar veus blanques?
o ens va sobtar, estàvem els de la coral, estàvem pues, mira, fent els nostres ensajos, i es va presentar ell, i va dir, mireu, us vinc a proposar una cosa, m'agradaria d'incorporar veus blanques a les completes. I van quedar tots dorats. Dic, sí, però per això no està clar. Nosaltres, lo del Santíssim Misteri, és una cosa selectíssima per nosaltres. Jo diria que les fites de durant l'any és una de les fites que s'esperen amb il·lusió. Celebrar la festa del Santíssim Misteri. I cantar-les, tu diràs. I com ho van viure els homes, la incorporació de les dones a les completes? Jo crec que no els hi va sentar malament, al contrari. Sí, perquè ens deien, vinga, sí, aquest tros la cantava jo. Aquest altre la cantaven els tenors. Bueno, ho anaven comentant amb il·lusió. Sí. Des del 73 no ha parat cada any aquí cada cantant any. Les completes, ha tingut diferents directors i cadascú li ha posat la seva manera de fer, no? Sí, està clar. Les hem viscudes, interpretades, està clar. El director també fa el seu estil, no? I vas veient els estils de tots, però cantant la sol fa com Déu mana. Vostè fa referència a una cita de Sant Agustí que deia que qui hora cantant, hora dues vegades. Just! Fer les completes per vostè representa ora. Una oració. Ora. I és una de les coses és les que m'agrada, però una altra també cosa que m'agrada és cantar. Doncs s'ajunten les dues coses i és fantàstic allò de començar les completes, que tens un cuc aquí abans de començar, però quan comencen ja que et donen l'entrada, Christum Regem, això és fantàstic, dir-ho de cara als nostres companys que estan escoltant-nos. És fantàstic. Jo crec que Sant Agustí devia ser també cantador, quan va dir aquesta màxima, no? I hora cantant, hora dues vegades. Està fent el compte enrere per tornar l'any que ve, ja? Oh, i tant, si estic viva, perquè als meus anys, no se sap, a 87 anys. Vostè és cerverina d'adopció, d'alguna manera, perquè vostè és de Barcelona. Sí. Als 20 i pocs anys va vindre aquí 21. A Cervera. Als 21, porta més temps aquí que a Barcelona. Sí. Però les completes, què signifiquen per vostè? És algo especial. T'ho dic perquè és això, és l'opció d'orar cantant. Jo canto, la meva família, tots som cantadors, sempre. I està clar, jo pugué pregar les completes de la litúrgia de les hores, cantant, i amb aquesta música que se't posa dintre el Xavier, és que de la manera de dirigir-les, és que t'ho fa entrar dintre de tot. És que és com una estripada de tot que et surt a fora. Quin és el seu moment de les completes que me'l recitaria ara? Que diria, aquest és el moment per mi més especial. Oh, no tinc moments, perquè tots són uns de més vehements, uns altres que són de que sona això que et dic, eternam, eternam. Això porta un vigor i un aire que et surt de dintre el cor, el paradiso. És preciós. Les completes són fantàstiques. La lletra, no està clar, les completes, el que és l'hora de les completes, pues, aquesta. És un recitatiu preciós. I cantant-lo, ja et diré jo.
Hem començat amb música i acabem amb música. L'orquestra té un pes importantíssim. Parlem amb un dels violinistes que porta més de 20 anys interpretant les completes. És en Daniel Vilarrubies. Què representa per vostè tocar, interpretar les completes? Bé, les completes són un cúmul de sentiments. Com a fester, són un element identitari d'una població, però com a músic són una partitura singular del segle XIX català, com ho són també la Missa de les Santes de Mataró. Per tant, es tracta doncs, de mantenir viva l'execució d'una obra que no ha deixat de sonar mai, influïda de la música italiana del moment, però que precisament pel fet que no ha deixat de sonar mai i que s'ha mantingut intacta durant els anys, sigui per memòria, sigui, però que no s'ha deixat d'interpretar mai, no? Aquest és el valor que té. Aleshores, per un músic això no és usual. No és el mateix tocar una òpera de Rossini al Fosso del Liceu, que la toques doncs, tres cops a la teva vida, que una cosa que la vas tocant cíclicament un any rere un any i que a més saps que formes part d'una cadena de transmissió d'aquesta música i d'aquest sentiment doncs, que porta 150 anys de continuïtat. Això la fa viva, la fa actual? Sí, perquè és una música que estava molt pensada en el seu moment per enganxar-se a l'orella, és a dir, està imbuïda de la música de l'òpera italiana de Rossini i de Verdi i aquests autors anaven a buscar això per part de l'oient, no? I això no va portar els seus problemes també, les seves controvèrsies en el seu moment, ja que es considerava que aplicar aquests criteris estètics de la música italiana de l'òpera a la música religiosa, doncs hi havia un xoc aquí, no? I llavors haver aconseguit mantenir aquesta partitura, que no la batessin, que no fos patada, doncs és singular. Ara descobrirem un secret. Vostè és arxiver professional, arxiver. En aquest cas. Com situaria les completes dins del conjunt de la música catalana en el segle XIX? Bé, és el que us he dit. De la mateixa manera que doncs, hi ha músiques que poden ser famoses i conegudes a tot el món, però que s'interpreten només doncs, quan algú les programa, les completes és al revés. És una cosa que ja ve programada fins i tot abans que existís la partitura, es composen i des d'aleshores no s'han deixat de fer. Quin seria el seu moment? Home, jo crec que els solistes potser van una mica a banda en això, no? Però qualsevol músic o cantant de les completes, dels del cor, dels del tutti, té un moment que és la marxa final. Que és el, que és marxem amb el, sí, la marxa? L'utomnia, si no. Doncs marxem amb la marxa. Les partitures del Santíssim Misteri de les Completes es tanquen amb l'esperança que les puguem tornar a obrir l'any que ve. Això sí, hauran de ser el 5 de febrer a les 8 de la tarda, que és com marca la tradició.